Ginestar és un grup jove que va néixer fa poc més de mig any a Barcelona, integrat per 5 persones vingudes de diferents punts del país, entre elles la baixista usonenca Zoe García. A mig camí entre el pop, el folk i la cançó protesta, Ginestar desembarca amb força a l'escena musical catalana, mostrant tota una declaració d'intencions sincera i desafiant. El primer avançament de la formació, que descobrim avui a Canal Taronja, Osona i Moianès, és Foc Tendre. Un tema fresc dins del seu primer àlbum, Neix, que anima a pensar sobre les experiències de la vida i entendre aquests processos com a eines per avançar. El primer treball de Ginestar està compost per 10 cançons en català i una en castellà. Sortirà a la llum el proper 30 de març. I compta amb col·laboracions destacades com la de Gemma Polo i Vera Carrión. A banda, destacar que Ginestar presentarà el seu primer treball el pròxim 5 d'abril al Festival Barnasants, un dels festivals internacionals de cançó d'autor més destacats. I a vegades la vida és la pena, i a vegades fem l'amor al sopar. T'imagino estirada a la fresca, i al vespre fer junts el sopar, mentre escrius amb sopes de lletres que l'avui i el demà som nosaltres i l'ahir són les flors del present, que això va de posar-hi la cara i un punt ben alçat si no sent. No ho estàs entenent si no saps, no ho estàs entenent si no saps que hi ha setmanes i dies buits. Tenim ressaques que no hem escrit. Som veu, som llum, som cendra. Converses llargues, copes de vi.